Les parades dels mercats de peix fa 3 mesos que no tenen gambes exposades. En condicions normals, els clients ja haurien començat a comprar-ne per congelar-les de cara a Nadal, però enguany hauran d'optar per una altra classe de marisc, com per exemple escamarlans. El mes de novembre, octubre inclús, molta gent ja congelava gamba per tenir per Nadal a un preu més assequible. No podem reservar perquè és que no sabem quan n'hi tornarà a haver. L'únic que feim és contacte de telèfon i si n'entrés avisa'l-los, però els deien que, bueno, que hi ha molt d'altres productes que al final no estem obligats a menjar gamba. Les barques d'arrossegament pesquen la gamba a uns 600 metres de fondària, però és probable que per corrents marins o la temperatura de l'aigua hagin anat més avall. No hi ha un estudi científic al respecte, però ja havia passat altres vegades de manera cíclica. A finals d'agost van haver de canviar a un altre tipus de pesca, com per exemple el calamar. Quan no n'hi ha, no podem fer res. El més rentable i el més còmode. No és que peca menys feina i més... I ara, per fer mateixos, amb majors resultats, en tria una mica més de feina. El desembre de l'any passat la gamba costava entre 60 i 70 euros el quilo. Si finalment enguany torna aquesta espècie, es preveu que els preus es disparin per l'alta demanda que hi haurà.